Siya hamme kukenyeni kweko. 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 Siya hamba hamba siya hamba hamba siya hamme kukenyeni kweko. Can I go? Yeah. Baixem aquí, comença a sortir un lleó, ho veuràs tu. Uau. Hai tornat de cá? Per què has baixat del cotxe, carinyo? Que t'he dit que aquí hi ha lleons. And here is lion footprint. Uau! Hi ha petjades de lleó aquí. I nosaltres aquí baixant del cotxe per mirar la girafa. Hem baixat del cotxe per anar a veure les girafes. Un altre cop. T'he dit que hi ha lleons, carinyo. I tu no em fas ni cas. Com mola. Hem baixat aquí, hi ha petjades de lleons i el guia tan tranquil. Uau, mira que maco. I a sobre allà es veu a la roda de davant ha deixat l'arma, o sigui que quan vingui un lleó no tenim... estem arreglats. Ens hem passat de llarg els elefants. Oh, it's a small elephant. Wow. He must be seen overweight. Ens hem trobat dos lleons, un mascle i una femella.